Hola, què tal? Benvinguts. Estem ja físicament presents al lloc on farem el programa d'avui. Els últims han estat telemàticament, que també no ens han pas desagradat, però la proximitat el fa més interessant. Avui estem en companyia de la Dolors Puig-Alsina. Què tal? Bé, molt bé. I ho fem guardant la distància, eh? Com tot i que tenim les mascaretes aquí a punt. Eh? Sí. Dolors, com ho portes això del confinament? Bueno, bé, ara ja es va acabant. Sembla que veiem una mica la llum al final del túnel. Esperem que així sigui. Sí. Bé, som aquí doncs, per presentar aquest conte. Un conte titulat On és l'avi, que l'autora n'és la Dolors Puig-Alsina, i que les il·lustracions han anat a càrrec d'en José Luis Aragón, que també, pel que ens ha dit la Dolors abans de començar, també és biguetà. Dolors, ha sigut en aquest temps de confinament o ja fa temps que ho portaves al cap i ja ho havies fet? Ja el teníem, ja el teníem. El que passa que, bueno, és com tot, les coses a vegades han de trobar el moment oportú per sortir i mira, han sortit ara, just després de d'acabar el confinament. Just d'acabar. Sí, sí, bueno, estem encara en ell, no? Encara estem confinats, però sí, res, fa dues setmanes. A més, aquest crec que és el teu primer conte. Sí, és el primer conte infantil. Sí, sí, sí. És un conte que va sortir així com... És curiós perquè aquest conte, jo tinc una novel·la petita que representa que el noi de la novel·la fa un conte i guanya un premi. I és aquest conte. El conte que té el noi ell. I aquest conte el vaig fer al País Basc, deu fer 5 anys fa. I el vaig fer per aquella història que la vida fica allà dintre. I mira, al final ha acabat sent un conte de debò. Perquè és un conte que a més del català és, està fet al castellà també. Sí, també l'hem fet en català i en castellà. Sí, l'he fet jo mateixa també en castellà. Molt bé. I he estat de sort doncs, que en José Luis Aragón fes aquests dibuixos tan bonics. Que... Abans d'entrar en matèria, aquí en tenim un altre, que sí. Aquest no el vas fer tu, però sí el vas traduir, no? Sí, aquest també és del mateix dibuixant. El Leo i les estrelles. Exacte. Jo aquí he fet la traducció al català. Molt aquest bé. Està traduït, està escrit en castellà, està traduït en anglès, a l'euskera i al gallec. Aquest sí que els dibuixos també estan fets del José Luis Aragón, sí, no? Sí, sí. Sí, nosaltres havíem fet aquest conte ell i jo ja fa un temps, el vam enviar a un concurs, no vam tenir èxit pel que fos, i llavors ell va començar a treballar amb aquesta editorial. I com que li va quedar molt bé aquest conte, es veu que li va proposar a en Carlos d'Escribo, diu, vols fer una ullada amb un conte que tinc amb la Dolors? I va dir, va, ensenya molt. I li vam ensenyar aquest conte i va dir, home, sí, ja te l'edito. On és l'avi? Ara que tot es feminitza, perquè on és l'àvia? També ho podria ser. No ho vaig tenir en compte, que m'has enganxat, hòstia. Ho dic perquè ara sí, no, sembla clar, que tot ha sí, de ser en femení. Sí. Mira, va, va sortir broma, en Joan, que és un nen que busca l'avi. No? És un nen que en sortir de l'escola va veure els avis, com sol fer sovint, i arriba estranyat quan veu que l'avi no hi és. I li demana a la iaia a veure si sap on és l'avi, però la iaia... Ja fa temps que la memòria li fa males passades i no li sap explicar res. I el gall d'entrada es posa una mica trist perquè juga molt amb l'avi i s'ho passa molt bé les tardes. I llavors pensa, oh, potser es tracta d'un joc. Igual l'avi està amagat i m'està esperant que el busqui. I s'ho agafa com un repte i demana a les seves joguines que ajudin a buscar l'avi. I totes s'apunten. I fins aquí podem llegir perquè tampoc cal que l'expliquem tot, no? No cal que l'expliquem tot, no. Els avis, i a més jo diria que és en aquests temps encara més, no? Sí. Estan jugant i han jugat un paper importantíssim, no? I tant que sí. Ja de sempre, però ara, amb aquest confinament, que pares sí. que treballen, els avis els ha tocat la grossa, sí. per dir-ho. Sí, sí, sí. Bueno, és la relació que hi ha entre els avis i les iaies amb els nets i les netes, diguem-ho tot bé. És una relació que no té res a veure amb cap altra, no? És clar, són persones molt estimades recíprocament, no? I, bueno, quan doncs, un avi no es troba, s'ha de buscar, a veure si apareix per algun lloc, no? I, bueno, diguem així, entre cometes, que desgraciadament en aquest confinament s'han perdut molts avis i moltes iaies. I tant que sí. Malauradament, la cultura sempre ha estat... Bueno, deixar d'una mica de la mà de Déu, costa molt
tu segurament, com que això no és el teu modus vivendi, per entendre'ns, és a dir, el teu negoci, diguem, és aquest, i això és un més a més, potser no ho notes tant o no ho pateixes tant, però realment fer-se un espai, poder publicar, perquè hi ha molt d'intel·lecte, hi ha molt de jovent, hi ha molta gent jove i de gran que escriuen, però que tot el que escriuen els queda en un calaix. Costa molt trobar algú que confiï, no? Hem estat de sort, doncs, que l'editorial aquesta Escribo és de Huesca, per tant, per això l'hem fet també en castellà, perquè ell ja l'ha portat al País Basc, a Navarra, a Madrid, i ara està buscant també, bueno, Catalunya, evidentment, però també està buscant portar-lo cap a Andalusia, com ha fet amb en Leo i les Estrelles, que també, clar, has de buscar... Si estàs de sort que trobes una editorial que treballa tot l'àmbit del territori espanyol, doncs clar, t'obren moltes més molt portes, més, no? Clar. I l'hem fet també, doncs, això, traduït al castellà. Molt bé. I, bueno, com que és un conte curtet, les il·lustracions, bueno, són molt boniques, molt, molt color, i en José Luis... És un conte, bé, petit, que es pot llegir fàcilment, molt clar, la lletra bé... Els dibuixos tots tenen molt color, i a més tots tenen una forma així com d'ull de bou. Molt bé. Tots els dibuixos són arrodonits, molt i tot bé. Passa en aquest espai rodó, no? Molt bé. I a mi m'agrada molt, no sé si en aquest cas, no sé si en aquest sentit dels avis o les iaies, penses que tindràs continuïtat, sobretot en el... Em refereixo al món infantil, no?, per entendre'ns. No ho sé, m'agradaria pensar-ho també. Ja en tinc alguna cosa de pensar. Ara volia dir, tens algun projecte començat? Alguna... Sí, és que, bueno, a mi, jo aquí a la botiga tinc molts contes il·lustrats, m'agraden molt les il·lustracions que fa en José Luis, i en general m'agraden molt els contes il·lustrats que a vegades la gent diu, per quina edat són? Per totes les edats, els contes il·lustrats no tenen edat, no? Però sí que ja en tinc una altra de pensat, i bé, tenim alguna sorpresa més també amb algun conte amb en José Luis, sí. A part de trobar-los segurament aquí a la botiga en tens per vendre, sí. N'hi deuen haver diferents llibreries. Sí, ara, és, això clar, se'n cuida l'editorial, però si ara està parlant ja... És que és molt recent, és acabat de sortir molt del bé, forn, molt eh? Bé. Jo sé que això que et deia, cap al País Basc i Navarra i Madrid ja hi és, i ara aquí a Catalunya de moment en tinc jo, i aquests dies ell està parlant amb la distribuïdora catalana que té, i també n'envia. També sé que ha anat a parar algun cap a l'estranger. Molt bé. Sí. Bueno, serà qüestió de traduir-ho a anglès. Aquí podem necessitar una mica d'ajuda, eh? Molt bé. Moltes doncs, gràcies. Escolta'm, Dolors, un plaer tornar-te a saludar, i enhorabona per aquest llibre i per aquest conte, i esperem que els nens i nenes s'animin, doncs, i puguin llegir i disfrutar de On és l'avi. Moltes gràcies. Igualment, moltes Nosaltres gràcies. Tornarem en una propera. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.